la biblioteca o el passeig Jacint Verdaguer. Són diferents refugis climàtics que hi ha a Lloret de Mar i que es recullen en un mapa que han elaborat alumnes de 5è de primària. És la proposta que han aprovat en un ple que ha posat el punt i final a l'Ajuntament dels Infants, que cada any treballa una proposta de millora per al municipi. Doncs un refugi climàtic és un lloc on et pots refugiar de la calor o del fred. Per exemple, als interiors, si tenen aire condicionat, et pots refugiar tant a l'hivern com a l'estiu. En canvi, un exterior normalment et pots refugiar més a l'estiu, però important que tingui ombra i vegetació perquè així et puguis protegir més de la calor. Els refugis climàtics poden ser interiors o exteriors, però sempre han de ser d'accés públic i tenir fonts d'aigua. La proposta s'acompanya d'uns quants consells per evitar l'onada de calor a l'estiu. Un dels principals consells seria hidratar-se molt, sovint, i sobretot, si anem a espais públics o que estiguin coberts, perquè no ens doni tant el sol, perquè ens podem cremar, podem passar molta calor i ens pot perjudicar. L'Ajuntament dels Infants el conformen els representants dels alumnes que es converteixen en regidors per uns mesos. La valoració és molt bona, la complicitat de tots els infants de Lloret, de les escoles, per desenvolupar un projecte de refugis climàtics que tanta falta fan en aquesta època que estem amb sequeres, faltes d'aigua, temperatures molt elevades, és molt engrescador i els veus treballar ja no només a l'estona del ple, sinó durant tot el curs estan treballant a les escoles, treballant en grup, i és l'important que la gent acabi sapiguent treballar en grup i portar a terme les decisions que prenen. La sessió final ha tingut lloc aquest dilluns en el teatre amb la resta d'alumnes de 5è de les escoles. Tots han rebut el seu diploma i les felicitacions de l'Ajuntament.